Va, un altre. Diu... El meu avi va sortir ahir de l'armari i diu l'altre: «Què passa, que és gay o què?» No, que té Alzheimer i creia que era el cotxe. Ai, com que et fiques amb el meu Alzheimer? Doncs ara t'explicaré jo un acudit de calvos. Sabeu que els calvos són com la benzina? Cada dia més cara. Bueno, ja. Gaspar, podries informar de quin és l'estat econòmic actual de la colla? No hi ha diners, no hi ha diners. I per les colònies de la canalla? No hi ha diners, no hi ha diners. Ei, Gaspar, ja ens han donat la subvenció per les camises? No hi ha diners, no hi ha diners. Però, Gaspar, per què t'inventes les coses? Ei, ja us informaré jo de l'estat econòmic. Senyors, s'han acabat els problemes econòmics i han tingut una oferta de l'empresa Rabitronic que patrocinarà les nostres camises a canvi d'un bon bastó. Aquí teniu a sobre. Rabitronic? Però què fan aquests? Doncs ben bé, no ho sé, és una empresa d'electrònica, crec que fan bombetes i endolls, coses així. Bé, més o menys, no ho sé. Ai, senyors, que innocents que sou! El que fabriquen és això! I esteu a la onda! Oh, quina làmpara més maca! Senyor, anem a veure. Jo és que porto aquí ja 2 mesos i encara no he cobrat res del que havia de cobrar. Què és el que està passant aquí? No sabeu què? Que us ho doni per cul, que m'heu estafat, que sou una colla d'estafador, que m'heu enganyat. Vinga, home, no t'enfadis, cobrar, doncs no cobraràs. Però si vols et podem fer català de l'any. Català de l'any? Wow! Però com m'he de fer català de l'any si jo soc de Cádiz, de Barbate? Sí, home, sí, tu no et preocupis, maco, que això ho arreglem en 2 o 3 juntes. Mira. Hi haurà mòbils penjats de tots els fanals del poble perquè la gent pugui votar per a tu. Tots els autocars de línia aniran pintats amb la teva cara. Per cada cogombre que es compri, 3 punts aniran per a tu. A més, el Gifeng ha creat un programa informàtic perquè el tio és un coco que generarà 3 punts per cada canvi d'IP automàticament. Tu tranquil, que la teva cara sortirà a tot arreu. Sí, a mi tot això em sembla molt bé, però qui ho pagarà? Rabitronic! Spam, ding, spam, ding, ding, spam, ding, spam, ding, spam, ding, ding, spam, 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 ding